Benvinguts i benvingudes al Museu d'Art Sacre de Mallorca. Avui us presentem la nova exposició temporal, Dones al món cristià, una visió des de la perspectiva mallorquina. Ens situem ara a la primera sala de l'exposició temporal. Aquesta està dedicada a les presències de les primeres dones cristianes a Mallorca entre l'època de l'Antiguitat tardana i l'època medieval. I és que ja a l'Antiguitat tardana, entre el segle V i el segle X, ja coneixem noms d'algunes dones, com és el cas d'Honòria, Valèria i Arguta, gràcies a les seves làpides que s'han trobat a les basíliques paleocristianes. El fet de trobar aquestes làpides a l'interior de les basíliques o al seu voltant i també les inscripcions que es troben a les làpides ha dut a pensar als investigadors que aquestes dones ja pogueren tenir un paper actiu i certament important a les seves comunitats. A l'època medieval, i més concretament després de la conquesta del rei Jaume I el 1229, és quan es comencen a crear els primers convents a Mallorca. Aquests són el convent de Santa Margalida, Santa Clara, Santa Magdalena, Nostra Senyora del Puig de Pollença i Santa Elisabet. Aquests convents ràpidament es van convertir en centres de poder, ja que les novícies aportaven una dot i les abadesses i priores es convertiren en autèntiques senyores feudals. Gestionaven béns, terrenys i tenien un paper molt destacat a la seva societat. Precisament, en aquesta sala trobem peces que provenen d'aquests convents tan antics, com la predel·la de Santa Margalida, l'Àngel Custodi o la caixa de novícia que prové del convent de Santa Clara. Seguint amb un recorregut cronològic, la segona sala es dedica al segle XVI i XVII. En aquest moment es consoliden els convents medievals, però també es creen noves fundacions, com el convent de Sant Bartomeu d'Inca o el de Santa Caterina de Sena. A més, aquesta època estarà marcada pel Concili de Trento, que aboga per una vida religiosa molt més intensa i de major intensitat espiritual i austeritat. En aquesta sala també hem volgut destacar a algunes dones en concret, com és el cas d'Elisabet Cifra, qui el 1510 va crear la Casa de Criança i aquesta va esdevenir en l'escola femenina més important de Mallorca fins a l'època contemporània. O el cas de Sor Clara Maria Ponce de León, qui va crear el convent de la Puríssima Concepció de monges caputxines. Tampoc ens podem oblidar de Sor Anna Maria del Santíssim Sagrament. Va ser una monja del convent de Santa Caterina de Sena i és considerada la primera escriptora de Mallorca i l'autora mística més important del barroc català. A més, en aquesta sala també trobem un manuscrit de la seva obra, el llibre El comentari de Miquel Amat de Ramon Llull. En aquesta obra, a més d'incloure les seves impressions sobre l'obra de l'autor, també inclou dades sobre la seva vida i sobre les seves experiències místiques. Aquesta tercera sala està dedicada a l'única santa de Mallorca, Santa Catalina Tomàs, qui va tenir un paper destacat a la societat i a l'Església de la Mallorca del segle XVI. A continuació, farem un viatge per conèixer la seva vida i la seva història a través d'aquestes obres.
Aquest viatge comença amb els seus anys de joventut a Sant Gallard. Després passaríem a 1555 amb la professió en el convent de Santa Magdalena i després de la seva mort, el culte i la devoció esdevindran molt importants per a la societat mallorquina. Mostra d'això poden trobar en aquesta sala exvots i un reliquiari procedent del convent de Santa Magdalena. Acabam aquest recorregut amb la quarta sala, que comprèn el segle XIX i el segle XX, amb les conseqüències de les desamortitzacions i amb el sorgiment de noves congregacions dedicades a la tasca apostòlica, assistencial, de caritat i educadora. Franciscanes Filles de la Misericòrdia, les Germanes de la Puresa de Maria, les Germanes de la Caritat o les Missioneres dels Sagrats Cors són algunes d'aquestes noves congregacions que sorgiren en aquesta època i que a dia d'avui segueixen amb aquesta tasca. Alguns noms que podem veure en aquesta sala serien Madre Alberta, la beata Sor Francinaina Siré, Sor Maria Rafela o Sor Concepció Ribes de Pina. L'exposició que avui vos presentam va néixer de la voluntat d'obrir espais de reflexió i reconeixement envers el paper de les dones en la història del cristianisme a Mallorca, moltes de les quals sovint han estat invisibilitzades o relegades a un segon pla. Aquesta exposició vol donar veu i rostre a moltes d'aquestes dones, reconèixer la seva influència i posar sobre la taula les tensions, els silencis i els límits que la història i la seva societat els hi varen imposar. Per poder dur a terme aquesta exposició, en primer lloc se va fer un intens treball de recerca bibliogràfica, una revisió historiogràfica de tot allò que s'havia publicat al voltant de la temàtica de la dona dins l'Església de Mallorca, i després també s'ha fet un treball de camp molt important, és a dir, el que varen fer va ser anar directament en els convents o conèixer també totes aquelles congregacions que existeixen a dia d'avui, conèixer-les, xerrar amb elles, conèixer les seves històries, els seus testimonis i sobretot també veure les peces que atesoren dins els seus murs. A partir d'aquí varen fer tota una selecció de peces que fossin representatives de les seves comunitats i en total les persones que vinguin a veure l'exposició podran conèixer 36 obres, que són les que conformen aquesta exposició, des de les quals hi ha distinta naturalesa. Hi ha peces de caire més artístic, altres de caire més de la vida quotidiana o inclús alguns artefactes que són més tecnològics, com un telègraf. Totes aquestes peces, al cap i a la fi, són testimoni de la presència femenina dins la història de Mallorca. Ara que ja coneixeu un poc més d'aquesta exposició, us convidam a venir aquí en persona aquí al Museu d'Art Sacre de Mallorca per visitar-la, per descobrir tantes i tantes dones que han estat tan importants dins la història de l'Església mallorquina i que a partir d'aquesta exposició podreu conèixer-les una mica més.